des d'Esquerra Republicana, pel que fa als pressupostos 2024 de l'Ajuntament de Tarragona, hem acordat un total d'inversions per la ciutat de 4,2 milions d'euros. Part d'aquestes inversions passen per nous centres cívics, sobretot a les zones de Llevant, Centre i Barri del Port, que creiem imprescindibles per crear aquesta xarxa de locals municipals que treballin la cohesió del veïnat, aspectes socials, culturals, etc. A nivell de via pública fem dues inversions molt estratègiques. En primer lloc, l'eix del carrer Unió, plaça Prim i carrer Apodaca, que és un espai que s'ha de generar amb un gran passeig, peonitzant un espai que ara en bona part l'ocupen els cotxes i generant una gran plaça a la plaça Prim perquè torni a ser allò que va ser antigament. I per altra banda, una aposta molt important a nivell econòmic és tot el vial central del polígon del Francolí, que cal urbanitzar-lo, pavimentant-lo de nou, fent unes voreres molt més accessibles i generant una gran rotonda al mig per evitar que els cotxes i els camions hagin de fer una quilometrada per fer el canvi de sentit. Polítiques socials com, per exemple, el 1.000.000 d'euros per ampliar la borsa d'habitatge d'Esmausa, aquest habitatge d'ús social, polítiques que ja seguim a polítiques d'Esquerra Republicana i la CUP, però també amb el projecte de 200.000 euros de l'accessibilitat. I volem un pla d'accessibilitat que sigui de tota la ciutat, que abarqui tota la ciutat i que sigui real. L'aposta d'Esquerra Republicana és que l'Ajuntament segueixi fent inversions a les escoles, com va fer en l'etapa republicana. En particular per la colla dels xiquets de Tarragona, que fa massa temps que estan sense un local i que la nostra aposta és que estiguin al local que actualment ocupa l'ICAC, 300.000 euros per arreglar alguns dels locals que tenen les associacions de veïns i que estan en un estat molt lamentable i que no pot ser. Totes aquestes propostes que us hem estat explicant han estat negociades i acordades amb el govern de la ciutat i per tant són propostes que tiraran endavant, motiu pel qual el nostre vot serà d'abstenció. No és un vot afirmatiu, no és un sí, perquè ens han dit que no, de moment, a dues propostes que tenien cost zero, que eren la pavimentació nova del carrer i carril bici a l'Avinguda Andorra i la pavimentació nova del carrer i carril bici a Prat de la Riba. De moment, a les dues propostes gratuïtes ens han dit que no, per tant, el nostre vot serà d'abstenció suficient per permetre l'aprovació dels pressupostos.